Tenir llar s'ha convertit en un luxe i això no és normal, no hauria de poder ser. L'habitatge és molt més que 4 parets i un sostre. És un espai on fer-hi vida, és un espai on arrelar i on projectar futur. Però avui l'habitatge és una mercaderia en mans de qui especula i massa gent viu amb la incertesa i amb la por del que pugui venir demà. En Prius defensem una idea senzilla, i és que l'habitatge és un dret bàsic i que hauria d'estar en mans de la gent que hi viu i no de qui se'n vol enriquir. Impulsem projectes que no expulsen a les veïnes, on no s'hi especula, on s'hi viu i s'hi arrela. On qui decideix no és el mercat, sinó la comunitat que hi viu i se'n cuida. Aquest model ja existeix en molts llocs del món, és un model segur, és un model sostenible i transforma vides i territoris. I pot créixer, però només si som moltes. Si creus que l'habitatge no hauria de ser un privilegi, fes-te sòcia d'en Prius. Sense llar no hi ha arrelament.